inestimable Professor Dantí! Bueno, bona nit, senyor Fuentes, Bona i és nit. l'última vegada que li dic això. Que em diu senyor Fuentes? Exacte. Perquè sabrà vostè que ara tenim estatut, que ara es catalanitzaran tots els noms. I així vostè, en compte de dir-se Fuentes, evidentment s'haurà de dir Fons. No es preocupi, que el senyor Mas també es dirà Més. O sigui que, aquí, si algú va veure una persona que està reunida amb el senyor Més, le diran no puede verle porque está con el Més, per exemple. Ja. Serà curiós. Sí, bueno. De totes maneres, com que vostè és una persona molt important, jo estic aquí per tranquil·litzar-lo i per observar que no tingui cap trauma amb aquest canvi de nom. Val. Sobretot una persona com vostè, que és una personalitat com bastant autoritària, li agrada molt manar. A mi? Sí. Ara, per veure exactament quines idees té en aquest capet, en el seu capet... Per què ha utilitzat el diminutiu ara? No, cap. Aviam si al No vull final- dir que tingui cap idea, No, cap del cap, No, ni a quin cap pensar que no tenia idea, no, cap idea, no, cap, del cap. Ja. Són, a veure, 3 preguntes. Una, que és molt bàsica, té a veure amb el seu cognom. Quina és l'essència d'una font? L'aigua. Exactament. ¿Y qué fa el agua? ¿Qué hace el agua en una fuente? El agua de la fuente. El agua de la fuente. Què vol dir? Surt, no? Surt. Del manantial que hace el agua. Li diria, però m'agrada tant veure-la així. Mana. Mana, clar, mana. Ai, per favor, apunti, Judit. Ah, sí. Moltes Jo gràcies. ja li M'ha agradat molt, Mana, veure-la així, doctor. L'aigua Pot mana, tornar-m'ho a fer, si us plau? Clar, home, com no. L'aigua... Això, mana. Mana. O sigui que el senyor Fons ens acaba de dir que l'essència del fons és manar. Bueno, segona pregunta, senyor Font, d'aquest test, és el test d'Osterona. Sí. La segona pregunta té a veure amb el fracàs. Quan hi ha una situació de fracàs, què s'ha de fer? Un ha de tenir pena de si mateix o ha d'aprendre de la situació? Ha d'aprendre. Ha d'aprendre. Posi aprendre, sisplau, Judit. Moltes gràcies. De res. Quina lletra més maca té vostè, Judit? Gràcies. Bueno, Jo portava una estoneta treballant amb el tema. Vull dir, ara no vingui vostè aquí amb la lletra i tal, no, això és purament professional l'interès, Vale. perquè he estudiat grafologia. Vale. Tercera pregunta. Sí. Anem com una mica al nord, a la zona del cap, així més cap amunt. Del capet, vol dir? El capet. Sí, i llavors, digui'm un intel·lectual, per exemple, un escriptor francès. Balzac? Molt bé, Balzac, Honoré de Balzac, senyor Fons. Ara sabrem exactament quines idees té vostè en el seu capet. Relaxi, vingui, posis així. Judit, sisplau, vostè podria anar dient, quan ella es relaxi, les paraules clau d'aquest test, Vale. Vostè vagi relaxant, jo li cantaré una cosa. Caterina va a la font a buscar un cantiret d'aigua. Què li passa? Si tu em fessis un petó, Tu no t'espantis, jo te'n donaria 4. La. Què queden a dir les paraules, jo? Escolti, el doctor està fatal, No, bueno, Vol estirar-se vostè aquí, És que no m'he No, m'he relaxat, parlat de dia. Des d'ahir no havia sentit una cosa igual, Bueno, doncs li xiularé. Val. He de manar, aprendre, Balzac. Aquestes són les paraules clau del seu problema. Vostè el que vol és manar, aprendre, Balzac. Manar, aprendre, Balzac. Manar, aprendre, Balzac.